Molino jo crec que segurament és el cafè-concert més antic que hi ha a Europa, la qual cosa vol dir doncs, més d'un segle. Hi ha tota una història no solament d'aquest local, sinó que també a través de les diverses èpoques era el mirall que reflectia quin era el pols ciutadà de Barcelona. O sigui que en certa manera jo crec que aquesta història del Molino és també una pàgina de la història de la ciutat de Barcelona. Va ser un local en el que des de que jo em vaig posar els primers pantalons llargs, doncs hauria de tenir 14-15 anys, doncs ja hi vaig anar i en diverses èpoques doncs, ho vaig freqüentar bastant i després com a periodista també, o sigui que hi ha anècdotes i coses curioses. Bàsicament, jo crec que el Molino ha tingut sempre el mateix ambient, que és conseqüència de les dimensions del local, que fa que des de que es va fer aquest teatre, aquest cafè-concert, millor dit, la relació entre el públic i els artistes és tan propera que crea una intensitat en dues direccions, i això ho confessen els artistes que hi han treballat, i el públic en té precisament aquest bon record. És a dir, que no era un lloc que anaves a veure una cosa externa que passava a dalt, sinó que tothom actuava una mica, i aquesta era la grandesa. Hi havia molta gent que hi anava amb la dona i d'altres que hi portaven els fills, etc. I fins i tot recordo l'anècdota que quan hi va anar el Fellini va aparèixer al cap d'una estona una núvia vestida de núvia i un nuvi vestit de nuvi, i ell es va pensar que li havien fet aquest muntatge de disfressa perquè hi era ell, sense comprendre que era un dels costums que hi havia darrerament, que com que moltes parelles havien estat tan feliços en aquell local, el dia que després de casar-se, abans d'anar-se'n de viatge o d'anar a dormir, a passar la nit a l'hotel, doncs els agradava vestits anant allà. El Molino, Doña Fernanda, és la que jo crec que va ser el punt d'inflexió important. Per què? Doncs perquè abans de la guerra el Molino era un local que potser no tenia cap interès, perquè n'hi havia d'altres de molt més importants. El que passa és que Doña Fernanda va tenir el secret de, en plena dictadura, mantenir aquell aspecte picant i sobreviure. Tant és així que tots els altres van anar tancant i el quedar al Molino com una relíquia i com una mena de testimoni del que havia estat aquell món d'una altra època va agafar a començaments dels anys 60 una dimensió i una rellevància que abans no havia tingut. Tot estava prohibit, però allà, com que era petit i no passava res, potser el vigilaven menys i es prenien unes llicències que era precisament el que esperava el públic de dir avui què passarà, perquè no sabies mai què podia passar, i també depenia molt de com aquell dia l'artista havia rebut l'energia del públic i potser es prenia unes llibertats que un altre dia no se les prenia. I si passava alguna cosa, la mestressa feia veure que estava molt enfadada, pagava la multa, però sabia que allò era la millor publicitat que podia tenir del local. Va ser arran del 93 quan ve una crisi mundial semblant a la que ara estem patint. Després, com que darrerament el tipus d'espectacle que es feia tenia tant d'èxit, tenia unes cues tan espectaculars, fins i tot contractaven vedets estrangeres, la qual cosa volia dir que havien augmentat les despeses i el preu de l'entrada era molt més car que abans. Si això hi ajuntem que algunes cadenes de televisió, com per exemple la Telecinco, va incorporar les mamachichos i un tipus d'espectacle que era no igual però una mica semblant i que la gent ja veia una mica pit i cuixa, llavors van dir no cal que ens gastem aquí uns diners perquè ho podem veure tranquil·lament des de casa, i això va fer que en molt poc temps entrés en una crisi que no va poder sobreviure.